Bon dia i benvinguts, benvingudes tots i totes en aquesta jornada de formació sobre el sobre digital 2.0. Com sabeu, des de fa temps, des de que es va crear la Direcció General de Contractació Pública el 2016, hem estat impulsant polítiques de contractació pública inspirades en les directives europees. Hem tingut sempre la voluntat d'aplicar el dret europeu, d'aprofitar les oportunitats que ens donaven aquestes directives per canviar el model de contractació pública que teníem i fer un model molt més avançat, inspirat en el model de contractació estratègica que ofereixen les directives, sobretot amb quatre objectius bàsics que ens hem fixat i que hem anat perseguint al llarg de tot aquest temps i que seguirem perseguint en endavant, que és la innovació, la sostenibilitat, la responsabilitat social i el suport a la petita i mitjana empresa. Però juntament amb aquests quatre macroobjectius, per dir-ho així, que inspiren totes les polítiques de contractació pública que estem duent a terme, juntament amb això també hem de tenir en compte la transparència, l'eficiència en la contractació pública i, per tant, aquí juga un paper molt important la contractació electrònica. Les noves directives, com sabeu, ens posen a més uns horitzons temporals amb obligacions molt concretes i molt clares. A l'abril del 2017 havíem de tenir disponible les centrals de compra, havíem de tenir ja disponible un procediment de contractació electrònica i a partir de l'abril del 2018 tots els òrgans de contractació, totes les unitats de contractació han de disposar també d'aquests procediments de contractació electrònica. I per això a la Generalitat, que ja fa temps que s'estaven impulsant molts instruments en aquest sentit, ja fa anys que tenim un registre públic de contractes, una plataforma de serveis de contractació pública, tenim uns tramitadors ja des de fa temps, el GEC, el TEC també pel sector públic, per tant, diríem, ja s'han anat posant moltes eines corporatives al servei de tots vosaltres, però ens faltava un element essencial, un element clau per poder presentar les ofertes i, per tant, assegurar la integritat que tot el procediment es pugui realitzar per mitjans electrònics. I aquest element era el sobre digital. I hem desenvolupat, sota la coordinació de la Direcció General, però amb molta col·laboració i jo diria que amb un paper decisiu de la Junta Consultiva de Contractació de la Generalitat i de l'àrea TIC del Departament de Vicepresidència, Economia i Hisenda, s'ha impulsat aquest projecte, s'ha treballat en un sobre digital i al llarg d'aquest any 2017 hem tingut l'oportunitat de fer un projecte pilot, de fer una fase pilot per veure doncs, com funcionava. Han participat 6 entitats en aquesta fase pilot i la veritat és que ha funcionat molt bé. Els resultats, el mes d'octubre, quan es van analitzar els resultats, vam veure que eren molt satisfactoris. Les enquestes que es van passar tant a les entitats com també a les empreses, i això és molt important, han mostrat doncs, un grau molt elevat de satisfacció, que l'eina funcionava, que funcionava correctament i que, per tant, oferia totes les garanties de confidencialitat, d'integritat, de traçabilitat que exigeix la llei i que, per tant, doncs, l'eina estava a punt, preparada per poder-la posar a disposició doncs, de totes les unitats de, tot el, de la Generalitat com del sector públic i, per tant, diríem doncs, que ja estava disponible i a punt per posar-la a l'abast de tothom. Però per poder utilitzar l'eina cal formació, cal doncs, també conèixer-la, conèixer-la a fons i, per tant, doncs, saber una mica doncs, tota la part més tècnica, el coneixement més aprofundit. I per això doncs, aquesta jornada vam pensar que no podia esperar. L'abril del 2018 està a la cantonada, està molt a prop i que, per tant, doncs, la formació havíem de començar-la ja i per això doncs, es va organitzar aquesta jornada, que hem vist que ha tingut realment un èxit espectacular i us ho agraeixo sincerament perquè vol dir doncs, que hi ha interès, que la contractació interessa. És un tema molt tècnic però també molt transversal que ens afecta a tots i jo crec que també ens implica a tots per fer doncs, cada vegada la nostra feina millor i en millors condicions. I jo crec que realment aquesta eina ens ajudarà molt en aquest sentit, a treballar de forma doncs, més transparent, més eficient i també simplificarà doncs, part de les nostres tasques. I a més, complim amb el dret europeu, per tant, reuneix tots els requisits necessaris doncs, perquè doncs, el puguem ja posar en marxa. Jo sí que us voldria dir que la formació, sobretot en relació amb el sobre digital 2.0,
és una formació, diríem, que està molt basada en... s'han preparat uns materials d'e-learning, un vídeo d'e-learning, que jo us recomanaria molt explícitament que el mireu, que l'utilitzeu, i a partir d'aquí ja a mi només em queda dir-vos que si heu vingut a la jornada i us heu mirat el vídeo, que us llanceu a utilitzar el sobre digital. El podreu utilitzar ja des d'avui mateix, per tant, diríem, teniu doncs, un temps abans de l'abril doncs, per poder doncs, fer tot el conèixer a fons l'eina, aprofitar-la i per tal començar-la ja a utilitzar. Per tant, jo simplement us animo que comenceu a fer-la servir en les vostres licitacions i que doncs, a partir d'avui doncs, ja pensem que tindreu prous elements doncs, ja per poder-la posar en marxa. Jo simplement us volia dir doncs, aquestes paraules, animar-vos, i ara us deixaré en mans dels experts, que són els que us ajudaran a conèixer una mica millor aquesta eina. Quedarem en mans doncs, de tots els ponents de la Junta Consultiva de Contractació Administrativa de la Generalitat, de l'àrea TIC, també del Departament de Vicepresidència, Economia i Hisenda, que són els que han treballat, com he dit, i han ajudat a desenvolupar aquesta eina. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència i esperem doncs, que realment aquestes expectatives es vegin degudament satisfetes amb la jornada d'avui. Moltes gràcies a tots.